Salutacions, bon dia i bona diada. Són gairebé les 9 del matí i ara d'aquí res han d'arrencar les ofrenes florals institucionals al monument a Rafael Casanova, al cor de Barcelona. Les encapçala el president de la Generalitat i al llarg del matí les podran seguir en directe tant per TV3 com pel canal 324. També, si ho desitgen, poden seguir el minut a minut de la diada que estem fent al nostre portal 324.cat i poden accedir a través d'un codi QR que tindran de seguida a les seves pantalles. Anem, doncs, a aquesta hora cap allà, cap al cor de Barcelona, cap al monument, als peus del monument de Rafael Casanova. Allà hi ha la nostra companya Laura Catalán. Laura, bon dia, com estàs? Ja deu estar tot a punt perquè comencin aquestes ofrenes institucionals. Doncs sí, quan queden 5 minuts per les 9 del matí ja està tot a punt aquí al peu del monument de Rafael Casanova, a la ronda Sant Pere, amb el carrer Alibey, en plena eixample de la ciutat, perquè comencin aquestes ofrenes florals institucionals a l'últim conseller en cap de Barcelona el 1714. Estem a l'espera que en aquests moments arribi el president de la Generalitat, Salvador Illa, que passarà revista a la formació de la Guàrdia d'Honors dels Mossos d'Esquadra. També hi ha aquí ja tot el govern en ple, tots els consellers, esperant també l'arribada del president. Ha arribat ja el president aquí a la confluència dels carrers on es troba el monument de Rafael Casanova, un president de la Generalitat que celebra aquest 2025 la seva segona diada. L'any passat tot just havia estat nomenat president de la Generalitat quan va arribar la diada de l'11 de setembre. Aquest any ja ha complert un any al capdavant del govern. Una diada que arriba amb el moviment independentista en una situació delicada, afablida, amb els seus principals líders polítics o bé inhabilitats o bé a l'exili. Al llarg d'aquest matí, aquí davant del monument Rafael de Casanova, desfilaran la Generalitat, també la Mesa del Parlament, l'Ajuntament de Barcelona i la Diputació de Barcelona. En aquests moments arriba el president de la Generalitat al peu del monument. El president de la Generalitat que està passant revista a aquesta formació de la Guàrdia d'Honors dels Mossos d'Esquadra i ara es disposarà també a saludar els membres del seu govern, els 16 consellers del govern socialista. En efecte, Laura, estem seguint aquesta... a cadascun d'ells. I quan acabi aquesta salutació serà el moment de fer aquesta primera ofrena institucional de la diada. Els consellers que se situen al darrere del cap del govern i aquí començarà aquesta ofrena amb la banda municipal de Barcelona interpretant els Segadors, l'himne nacional de Catalunya. Ara sí que la comitiva del govern s'acosta ja al peu del monument de Rafael Casanova per fer aquesta ofrena floral.
una diada en la que es commemora la derrota de la ciutat de Barcelona davant les tropes borbòniques. Doncs fins aquí aquesta ofrena floral del Govern de la Generalitat. Es retiren ja per donar pas a la següent comitiva, que serà la de la Mesa del Parlament. Una diada, la segona del govern socialista, en què el president de la Generalitat, en el seu missatge institucional, ha fet una crida a centrar Catalunya, que Catalunya se centri en aquelles coses importants per tal de facilitar i millorar la vida dels ciutadans. També ha fet una apel·lació a reforçar l'autogovern i millorar el finançament de Catalunya. També ha fet una crida a reforçar la llengua, el català, com a eina d'inclusió i vertebració social, alhora que també fa aquesta crida a la cohesió territorial del país. El president de la Generalitat també en el seu missatge institucional per aquesta diada ha apel·lat a la pluralitat política, assegura que garantirà que aquesta pluralitat sigui una realitat al Parlament perquè tots els actors polítics escollits a les urnes puguin exercir el seu dret com a representants polítics. Es referia, sense citar-lo explícitament, al Carles Puigdemont, líder de l'oposició, líder de Junts, que es troba encara a l'exili. La setmana passada es va produir aquesta primera trobada a Brussel·les entre el president de la Generalitat i el president de Junts i expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont, una trobada que va ser la primera entre els dos líders polítics després del nomenament de Salvador Illa com a president de la Generalitat. Un matí que serà llarg aquí al peu del monument de Rafael Casanova, aquí la confluència de la Ronda Sant Pere amb el carrer Alibey. Se succeiran al llarg de la primera franja d'aquest matí les ofrenes florals de les institucions i passarà en breu també la delegació de la Mesa del Parlament encapçalada pel seu president i posteriorment també ho faran l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. En aquests moments arriben ja els membres de la Mesa del Parlament, aquesta delegació que encapçala Josep Rull, el president de la Cambra Catalana, acompanyat de la resta de vicepresidents i membres de la mesa. S'acosten també ja aquí davant de la formació de la Guàrdia d'Honors dels Mossos d'Esquadra. Fan les salutacions pertinents Josep Rull, el representant dels cos dels Mossos, i ara tornarem a sentir
l'himne dels segadors per fer aquesta ofrena de la segona institució del país. Josep Rull, que també passa revista en aquesta formació, en aquesta Guàrdia d'Honors dels Mossos d'Esquadra. Lloc aquesta ofrena floral de la mesa del Parlament, aquesta mesa encapçalada pel seu president, Josep Rull, acompanyat de la vicepresidenta primera, Raquel Sans, també del vicepresident segon, David Pérez, i de la resta de membres de la mesa, Glòria Freixa, Juli Hernández, Rosa Maria Ibarra i Judit Alcalà. Bé, doncs estem seguint en directe aquestes dues primeres ofrenes que han obert l'acte institucional de retre homenatge als peus d'aquest monument de Rafael Casanova, que com cada diada aquí és on es concentra l'activitat institucional al matí de l'11 de setembre. Hem vist el president de la Generalitat i seguidament hem vist també la comitiva de la Mesa del Parlament. Ara, doncs, és el moment d'escoltar el Parlament que ha fet la consellera de Territori i també portaveu del govern, la consellera Sílvia Paneque, que ja ha dirigit unes primeres paraules. Sí. Molt bon dia a tots i a totes. Primer, permeteu-me desitjar a tots els catalans i catalanes una bona Diada Nacional de Catalunya, que no és només un record, és una afirmació d'una voluntat. Com deia l'historiador Josep Fontana, la Diada no ha de ser un acte nostàlgic, un exercici de nostàlgia, sinó un punt de partida per continuar essent una Catalunya moderna, integradora i democràtica. Un altre historiador, Joaquim Albareda, també ens recorda que l'11 de setembre, de fet, commemorem, recordem, la caiguda de Barcelona, però no només, també la caiguda d'un sistema de llibertats a Europa. I per Catalunya també el final d'una època de pacte i d'acord. Catalunya és una nació. Ho és per la seva història, però sobretot ho és per la voluntat de ser de tanta gent al llarg del temps. Ho és per la llengua catalana que ens cohesiona i que ens obre el món. Ho és per la democràcia que ens hem guanyat, pels drets i que volem preservar. I ho és també per la responsabilitat i per l'esperit que donen credibilitat a les nostres institucions. Catalunya exigeix ser governada amb seny i amb ambició, amb consens i amb eficàcia, al costat de les persones. Finalment, el país el fem entre tots i totes, a l'escola, a la universitat, a l'empresa, en tots els entorns, als ajuntaments, a les entitats, les famílies, els joves i la gent gran, entre tots i totes. Qualitat humana i treball ben fet. Aquesta ha de ser la nostra manera de progressar com a país. Ens cal també cohesió social. Cap projecte nacional és sòlid si deixa ningú enrere. Som terra d'acollida i de respecte, drets i deures per a tothom i una mateixa exigència per tots de convivència.
La Catalunya que volem és culta i competitiva, justa i oberta a Europa, que innova i que estima el seu paisatge i el seu patrimoni i que té serveis públics que funcionen. Una escola exigent, una salut competitiva, seguretat i una administració i serveis públics endreçats. També ens cal estima pels nostres valors, els que ens uneixen, els que compartim, sense soroll innecessari, però sense cap mena de renúncia, amb exigència. No matem la il·lusió, mantinguem viu el nervi nacional i civil que ens ha fet avançar com a país quan les coses eren difícils. Hem de tenir una mirada llarga, preparar-nos bé i treballar en constància. Catalunya ha d'anar endavant i ho podrà fer si ho fem amb unitat i rigor. A tots els catalans i catalanes, en nom del govern, un desig d'una bona Diada Nacional, celebrem-la amb orgull serè, amb ambició i amb esperança, continuem aquest camí amb confiança, responsabilitat i feina ben feta. Si ho fem, el futur de Catalunya serà, sense cap mena de dubte, tindrà un futur millor. Gràcies a tothom, visca Catalunya i els meus millors desitjos d'una bona Diada Nacional de Catalunya. Paraules de la consellera i portaveu del govern, la consellera Paneque, que ha demanat que la Diada sigui un punt de partida per continuar sent una Catalunya, ha dit, moderna i integradora. També ha posat en valor el català com a element cohesionador de la nostra societat i ha demanat fer país entre tots amb els nostres drets i deures i sobretot posant al centre els serveis públics. Bé, aquest ha estat el primer Parlament que ha obert aquesta diada, aquests actes d'homenatge que s'estan fent als peus del monument de Rafael de Casanova i ara doncs tornem cap allà. Laura, què tal? Ara és el torn de l'Ajuntament, estem veient. Efectivament, ofrena floral en aquests moments de la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Barcelona, encapçalada per l'alcalde Jaume Collboni. També hi ha els presidents dels diferents grups municipals, Jordi Martí de Junts, Janet Sanz de Barcelona en Comú i també Elisenda Alemany d'Esquerra Republicana. Fins aquí aquesta ofrena floral, per tant, de l'Ajuntament de Barcelona, que ha estat acompanyada pel cos de la Guàrdia de Gala de la Guàrdia Urbana de Barcelona. En aquests moments, Jaume Collboni, que s'acosta a la banda municipal de Barcelona, saluda els seus responsables, una banda municipal de Barcelona que en aquesta jornada, en aquesta diada, als peus del monument de Rafael Casanova, interpreta l'himne nacional de Catalunya, els segadors, en les diferents ofrenes florals institucionals que s'estan fent. Molt bé, doncs quan són gairebé 9:15, encara no falten un parell de minuts, estem seguint en directe aquí pel canal 324 i també per TV3 l'acte institucional dels homenatges, les ofrenes en motiu d'aquesta Diada Nacional.